va ser molt de greu l'any passat no poder fer la fira, més enllà, evidentment, de tota la situació que tots hem patit. Amb el fet d'enguany poder fer alguna cosa, som dels que pensen que les restriccions dificulten però no impedeixen i que hem de poder fer el màxim de truis. De fet, la programació cultural de Oviedo jo crec que és un exemple d'haver tirat endavant projectes. Però en aquest cas, com a àrea de medi ambient, es poder fer la fira i a més poder fer música nostra com per encetar aquests actes, aquesta suma d'actes de pagesia, de ramaderia i culturals, tot i no poder fer la fira a lo grande com havia estat els altres 20 anys, i jo crec que era un deure. I a més la música nostra, que si no anàvem equivocats cap de nosaltres, ha actuat a totes les fires al llarg d'aquests 20 anys, o 21 edicions enguany. I per tant crec que és tot un luxe, era un deure, ho havíem de fer, i un agraïment a música nostra, a més sense esforç de poder fer aquest doblet per poder arribar a tothom que li feia ganes. Un agraïment a vosaltres per ser aquí i a partir de dilluns en saber com estan les noves restriccions o com ens deixen amollar i de seguir empenyant des de xarxes socials de medi ambient la resta d'activitats de la fira, que pràcticament cada cap de setmana farem alguna cosa al llarg del mes de maig. Moltes gràcies a vosaltres i moltes gràcies a música nostra i aquí diré. Por supuesto. Mascareta perquè és quasi impossible tentar mascareta, però el que millor sabem. Primerament, volem agrair el fet que sigueu aquí amb nosaltres per compartir aquesta estona de música, de ball, tot i que no se pot ballar, de festa, d'alegria, de reconciliació amb una certa normalitat, i nosaltres estem molt contents perquè resulta que demà, que serà dia 9 de maig, va ser la nostra primera actuació com a grup Música Nostra, que la vam fer a un local niche nightclub de Cobles que se deia Trull, que estava a la plaça que se deia abans Quineta d'Alcalà, allà de l'obra de Santa Creu. I vàrem fer la nostra primera actuació, que per cert, l'endemà, no, el mateix dia, perdoneu, era l'aniversari de Bertoni. O sigui que tenim una quantitat de coses. I això era l'any? I això era l'any 81. Uf, ha plogut. Ha plogut. Ja que no era ni un projecte de persones. Jo crec que no era una no posava. I res, i van començar perquè ens van trobar unes persones amb una mateixa manera d'entendre la música tradicional i popular, la mateixa manera d'estimar-lo. I érem en Petoni, en Toni Roig, en Pepè Roger, en Enric Busquets i en Galera. Aleshores, nosaltres ens van trobar a l'escola de música i danses, perquè jo vaig anar a aprendre de ballar. I jo no cantava totes aquestes coses. Els sabia de tota la vida perquè van a Vall de Mossí, jo passava moltes temporades a Vall de Mossa, i clar, sempre és un poble molt musical, i jo sabia totes les cançons. I quan en Bartomeu ensenyat me va aclapir que jo estava allà aprenent de ballar, em diu, tu cantes, Nicolina? Sí. I era un moment que hi havia una certa crisi allà a l'escola de música i danses, i me va aclapir per
i reivindicàvem el fet de ballar i d'actuar vestits així normal. I va ser per això que nosaltres vam emprendre el nostre camí i va anar tan bé que vam fer el nostre primer disc. I el nostre primer disc se deia, i se diu, Ball de Bot. I Ball de Bot, ara veureu quina cosa més guapa, tot fet nostre, des del muntatge de la portada, dels instruments tradicionals i tal, fins a, veus? Ara veureu. Xas! I això, aquestes figures troquelades, els van muntar tots nosaltres, bueno, els que érem allà en aquell temps, i els nostres fans, que i els vespres a Camp Antoni, amb pegamento per tot, i pim-pam, ens van passar quantitat de nits aferrant i en aquest primer disc vàrem fer una primera jota, diguéssim, ja fruit de la investigació, de feina de camp, de parlar amb persones que sabien cançons d'un temps. I per això ja tenia una informadora meravellosa, que era la Francisca Mas, de Valldemossa, que sabia moltíssimes cançons. I ella me cantava cançons i jo escoltava, fascinada. I una de les cançons que me cantava la Francisca Mas va ser va dir, és que aquesta m'agrada. Total, que vàrem fer un muntatge damunt d'aquesta petita frase que ens va donar la Francisca Mas i vàrem fer la jota de la guitarra, que la vos cantarem ara. Per tant, fa la música. Bé, continuarem també d'aquest disc de
jota que bé, que és una jota flipant, perquè el Petoni, que sempre ha estat un virtuós, no? Ha fet una creació meravellosa de la jota maleta. Bé, i després d'aquest disc van fer un disc de cançons que se deia Balades d'Antany. A Balades d'Antany van fer una recopilació de cançons tradicionals i populars i realment va agradar molt. El que passa és que era una època difícil per fer concerts de cançons, però així i tot van tirar endavant. I en aquest disc, veus, aquí estem dins una cuina mallorquina, en Enric, en Toni Roig, en Pepet i jo, un poc més joves, no? I va anar molt bé, va anar molt bé. I aquí ja fèiem feina amb la distribuïdora Blau, no? Després ja en parlarem més de Balades d'Antany. Després van fer un disc que se deia Ara li va de Jota, veus? I va de Jota, també sempre tot ho fem molt nostre, molt de... Aleshores, unes castanyetes petjades, una paret descloscada, beníssim. I aquí tenim un fogueró i unes fotos fetes a la plaça de Bunyola, una ballada que ja començava a venir bastanta gent, perquè heu de creure i pensar que nosaltres hem fet actuacions des de zero públic, que deia, bé, avui farem un assaig, si no ve ningú, a tenir les places plenes de goma, o sigui que això va estar una meravella i ja veurem per què ha estat així. Bé, a Badajoz hi havia moltes novetats. Hi havia jotes fetes damunt ja coses tradicionals, damunt informadors, i aquí farem d'aquest disc tan fantàstic, farem el bolero de Fresa. El bolero de Fresa és un bolero que va fer el Petoni, que encara era Fredia, el Petoni, Fredia li agrada molt les nines. Les nines no, les dones. I va fer, li agradava molt una nina i va fer aquest preciós bolero que li van posar bolero de festa perquè tots els temes han de tenir un nom com les persones, perquè si no com dins la meva mare per
aquestes. Aquí hi havia els boleros naturals. I que eren de Els naturals són els boleros de Sevilla. I aquest és magnífic bolero de festa també. I els teus cabells, són serpentina. I els teus cabells n'hi ha de vermells, també de lila i de morats. Escolta, nina, m'agraden els teus cabells. I és que els teus ulls, són papallones. I és que els teus ulls, i quan me mires tu te'ls adones. Mira'm a mi, escolta, nina, m'al·lucinen els teus ulls. I el teu parlar, és melodia. I el teu parlar, i quan me dius vull alegria, t'entenc molt bé. Escolta, nina, m'enamora el teu parlar. Qualque dia arribarà això, no passeu pena. Bé, ara també d'aquest disc tenim una cosa que va suposar una novetat en més de 100 anys. I és que en Toni també va fer un bolero, que ella va tenir una volta, quan vas canviant de punts i de Torito, va fer un bolero que tenia 2 voltes i ens va quedar ja aquest fantàstic bolero instrumental, el bolero de les 2 voltes.
No ho he dit bé, les dues voltes era del ball a la plaça, i el voleu la festa també de ball a la plaça. Que del ball a la plaça txan! L'Ajuntament i tal. Van repetir l'èxit i la guanyada d'aferrar el troquel aquí a la base aquesta. I una altra vegada. Però, com podeu observar, aquí ja anàvem vestits de carrer, perquè en el Ball de Bot anàvem vestits de pagès i hi havia molt de música. I aquí som nosaltres. Aquest dibuix el va fer Antoni Roig i ja balladors vestits de naranja. I això va ser fantàstic. Bé, i després, és que és molt curiós, és una pena perquè han desaparegut els vinils que tornen a estar de moda, però tenim per exemple que aquí ja tenim en Bernat. En Bernat, que era un al·lotot, que tenia un vespino blanc, i duia calcetins blancs a més. En Toni, que havia muntat un taller de fariols, de xeremies i tot això. Antoni Roig, que era un escultor fantàstic i feia barrots i dimonis i coses d'aquestes. I Antoni Pastor. I Antoni Pastor, un bon dia, va venir a nostra perquè el Pepet no ho tenia clar, que se volia dedicar més a xeremies i altres feines, i me'l van endur Antoni Roig. Se va seure, perquè ensenyaven sempre a casa nostra, se va seure en el sofà de casa nostra, va agafar llegut, van quedar boca pedasca. Aquest és un geni. I efectivament, no? Sí. A més, i a més de tocar cordes, guitarres, lleut, tot el que li posen davant, i no dic res més, de coses que toquen, no? Però també li agradava molt l'electrònica. Aleshores ja començava a despuntar com a tècnic de so i uns arranjaments que va fer flipats. Bé, si m'enrotllo massa m'ho dic, no? Tornarem a Badajoz. A Badajoz va ser un punt d'inflexió important perquè van començar de ple a fer fandangos. I amb això hem de donar les gràcies a Antoni Bibiloni, el Cercia, perquè m'ho va deixar l'any passat, que ens va demanar per anar amb ells a un viatge al País Valencià, a Bocairent, i per acompanyar-los en el Sarau Acudiu. I ens va demanar que per favor féssim un fandango que els agradava molt a ells i que era de Menorca. El van apuntar, el van fer i de llavors el disfrutam sovint. El fandango de la Somoreta. Puja
important contar-vos una anècdota molt curiosa. L'Enric Busquets, el nostre primer violinista, ell era una persona d'una certa edat, que se va posar amb la malaltat i un dia ens va deixar. Aleshores, ens trobàvem que teníem una actuació a Sóller i no teníem violinista. Havíem tingut en Cito Oliver, que era un músic de clàssica i tal, però no acabava de ser el seu. I Antoni Roig un bon dia diu: no passeu pena que a Sóller tindrem violinista. I dic: no m'ha assetjat, dic res, no passeu pena, no passeu pena. Bon anem a Sóller, pujam a un escenari i amb això compareix Solotot. Solotot. Hola, hola. Aquest és en Bernat, molt de gust. I que no facis pena, pujam a l'escenari, 1, 2, 3, surt, totes les cançons. Se les sabia. Sabies, és un altre geni. Aleshores va ser fantàstic i li vam avançar per sempre el temps. Moltes gràcies. Ha volgut dansar també, no? Ha volgut terra. Sí, senallades. Bé, idò, ara us farem... Aquí ja entram... Espera, us he de contar també que varen fitxar en Jimmy Torres, perquè en tot i això, paral·lelament varen fer un grup que se deia Ciurell Elèctric. Ciurell Elèctric hi havia en Petoni, jo, Antoni, i Antonio Márquez, i en Toni Reinés, i en Jimmy Torres, i en Mussolet, i en Ricardo Granevilla, que fa el consol. Això és més tard. Va, aleshores, Ciurell va ser un intent, crec que molt interessant i magnífic, però no va durar. Però això va crear tota una sèrie de complicacions dins història del grup, naturalment. I què va passar? Que vàrem aclapir en Jimmy, el nostre baixista, que estava en Ciurell Elèctric, que va comparèixer el primer dia d'una actuació... Espera't un moment. Va comparèixer a una plaça a Serenat, una plaça d'aquestes dures, que també només s'havia escoltat els discos així un poquet i m'havia vist una actuació. I llavors compareix amb una camiseta d'aquestes de print, d'Animal Print, Leopardo. Sense mànigues. com si de... I un ampli de baix més gros que l'escenari. Color-lila. I Nakari, de l'hora. Com si és la d'estiuar. I també, aquí estan nosaltres ja, Forever and Ever, no? Fantàstic. Bé, doncs farem ara, perquè entram... no, encara estem en sola de jota. Farem una jota que és d'aquestes que ja són totalment nostres i a mi me va picar molt i vaig fer molt de temes pel grup. I aquesta, perquè li havien de posar un nom, com que l'havia fet jo, li dèiem la jota de Miquela o la jota dels colors. Si els amors fossin colors, ai, quina festa! I si cels i blasades trons, quina tempesta! Quina tempesta! Rossinyol del meu jardí, jo te diria que si no fos per l'amor no cantaria, no cantaria.
Si no fos pels teus colors, trista viuria, trista viuria. Ai, amor de quatre junts, quina folia. Si no fos per no plorar, jo te voldria, jo te voldria. Si els amors fossin de colors, ai, quina festa. Se destrompen els instruments. I ara ve... ara entram a dins un disc meravellós. Aquí ja tenim que desapareixen els vinils, ja no en fem. El que sí teníem sempre eren cassets. Els cassets eren un instrument que potser qualcú ja ni els ha conegut, però era fantàstic. Amb unes cintes que s'enrodillaven moltíssim. I amb bolígraf, no s'hi podia recuperar. Però bé, van sortir els CDs i ens van apuntar a la dels CDs perquè realment se guanya sonoritat, comoditat, etc. I per fer la portada també ens agrada sempre fer tot ens agrada fer nosaltres. Vam fer aquestes dues ratjoles que estan aquí damunt d'aquest bafle, del sol i de la lluna, perquè li dèiem, el vàrem titular en el disc de dia i de nit, perquè a la gent que li agrada ballar i escoltar la música li agrada fer-ho de dia i de nit. I va ser un disc molt guapo, guapíssim, sobretot per nosaltres perquè vàrem emprar moltíssimes col·laboracions d'informadors. Surt la Francisca Mas de Valldemossa, després hi ha la Montxès de Sant Cloquis, que ens va cantar cançons i fins i tot varen gravar una mateixa amb ell. I per mi crec que és un disc que també és molt important perquè crec que és el punt de maduresa del grup. I a més el llibret va quedar molt guapo, amb ratjoles, fotos de ratjoles antigues i tal, guapíssim. I d'aquest de dia i de nit tan preciós que hem de dir que aquí, en de dia i de nit, ja tenim en Pep Balaguer. Fantàstic, que ha estat una persona fantàstica, que ens ha equilibrat moltíssim i que sempre s'ha cuidat molt a partir d'aleshores de tota la part gràfica, de la impressió, de tot això i en fi, que ja estic un poc enamorada. Sí. No t'està fidel. D'aquest disc farem un parell de temes que són, ja crec que són els nostres, com es diu això? Bernat, ajuda'm. Els ensenyes? Hola. Favoritos. Sí. Favoritos. Sí. Sí. Like. Lo que no duim un ordre cronològic de disc. Crec que no, eh? No, crec que hi ha un pot de dia on sortís, però ben sortirem. Ja en gira l'altre abans. Quin cas? Ho pot mostrar, però que molt guapo també. Bé, però bé abans aquest. Abans d'aquest tan guapo, aquest també era guapo. Aquí estàvem de dues fa molts anys. Aquest també és guapíssim, no? Aquí tenim, clar, aquest encara hi ha... Aquí hi havia moltes col·laboracions. Aquí moltes col·laboracions. També vàrem voler fer això que està tan de moda, que es crida amics perquè participin i tal. Tenim en Tomé Penya, tenim en Rafael Ferrer, tenim en Víctor Uris, que va tocar l'harmònica, la primera vegada que se tocava l'harmònica en un grup de folk, el Valldemossa,
en Joan Bibiloni, que va tocar a les Taules Índies, i va ser fantàstic. Ara, però, primer crec que hem de fer... Sí, no va dir res. Què vol que fes, Bernat? Se deia bo per mesura. Gràcies, I no, espera. També hi ha que dir que no m'he posat les ulleres i de vegades no vaig. Som molt platònic, te va bé. A mi me va molt bé ser molt platònic, era el que anava a dir. Quan et somriu la lluna plora, quan ella guarda i té el cau i es fon, amb aquests llum, amb aquests ombra, amb que gira i volta el món. No hi ha mai temps per ses besades, no hi ha dies ni nits d'altre color, no hi ha moment per ser abraçada com el mots van jugar per conions. Quan surt el sol de matinada, els estels fugen poc a poc, la lluna espera enamorada i el sol li envia els set colors, com cada dia el tren de l'aigua des de llum s'encomana amb tristor. Fins a demà, llum estimada, fins demà sol que alegres el meu món. Quan surt el sol de matinada, els estels fugen poc a poc, la lluna espera enamorada i el sol li envia els set colors, com cada dia el tren de l'aigua des de llum s'encomana amb tristor. Fins a demà, llum estimada, fins demà sol que alegres el meu món. He de reconèixer que m'ha passat una cosa que pot passar, i no ha passat, i és que m'he deixat una estrofa, que no me n'he recordat, que segurament hi ha qualcú que se n'ha recordat més que jo. Nosaltres no l'hem entès. Altres ja ho sé, altres no ho he escoltat. Vull anar millor. Però això va seguir. A més, fa tant de temps, des la primera actuació, en quasi 2 anys, no? Aleshores, m'ha fluït cap una estrofa i jo estic segura que qualcú se'n recorda. Quina estrofa m'he deixat? No ho sé, no sé. Ja són... Vinga, 1, 2, 3, ja són les 7 de zona baixa. No la sabem. Volen ses barques i foc encès és l'infinit, la lluna
tofu, però no... Això de lletra no s'han lletrat. Oh, Encara que no duguis les Ara orelles. ves. Què? Verdad? Escarreró, escarreró. És Que té aquell disc d'allà, o Miquel? Toni, m'has pegat en la flauta? En la flauta! No, mentida, en el papió. Sopito. Do. Que ets ordinari. De dia i de nit. A veure. Fandango d'Escarreró, del disc de dia i de nit. Aquí el fandango se consolida, a tope. Carreró fos de sa pena, carreró fos de sa pena, que de mal de travessar per un dia que riguera, ara toca de plorar. Carreró fos de sa pena, que de mal de travessar. Per un amor que tingueres, per un amor que tingueres d'estimar, i ara que ja no t'estimen, sense amor no hi saps estar. Per un amor que tingueres, aprengueres d'estimar. No t'enamors, joveneta, no t'enamors, joveneta, del canari volador, que se'n va de branca en branca, festejant-se flor millor. No t'enamors, joveneta, del canari volador. Aquesta llatça darrere, aquesta llatça darrere, que canta el teu portal. La lluna diu que me'n torni, perquè tu no hi vau estar. Aquesta llatça darrere, que canta el teu portal. Ai! Ara sí que entrem en els Giravolts. I els Giravolts també va ser un disc que vàrem disfrutar molt, i a més va ser un disc que vàrem mesclar i vàrem fer cançons i vàrem fer temes de ball. Naturalment, quan vàrem gravar Esperada no podia venir ningú més que Vall de Mossa a ajudar-nos i a posar les seves veus meravelloses. I després va ser molt interessant perquè va ser l'època de que se va declarar Cabrera com a parc nacional, ara fa exactament 30 anys. I vàrem fer una cançó dedicada a Cabrera, gaudint de lo que realment ara s'ha convertit Cabrera, perquè
hi ha molta diferència. Jo he tingut la sort de poder anar amb amics que tenien barco. Jo no tenia barco, però tenia amics que tenien barco i m'hi duien. I clar, quan fondejaves en esport estava tot de llauna, botelles, fets, plàstics, un desastre. I he tingut la sort de poder-hi tornar, ara fa potser 2 anys o 3, i el fons està net i s'ha recuperat la Posidònia i realment ha estat un èxit meravellós. I a més tenim un altre factor important en Cabrera. I és que en Pep Toni diu que el van encomanar allà. Pep Toni? Perquè son pare estava destinat a Cabrera. I naturalment, i la seva dona, Antònia, no? I foi. Com us ho he d'explicar? Són gavines de Cabrera. Són gavines de Cabrera. Són gavines de Cabrera. I ara farem la cançó per Cabrera, per totes aquestes coses tan estupendes que ha suposat dins la història de Mallorca. Que sigui un parc i que van comentar tot. No? Senyor
I ara, també una de les nostres peces claus. Aquí, en el Giravolt, van convidar en Antonio Peña, que va gravar aquest tema. Nosaltres posarem la Jota de Ramellet. Ramellet, si tu te'n vas, jo sabent que alegria, plorant de nit i de dia, pensant que quan tornaràs. Ramellet, quan tu no hi ets, res del món no me consola, i arreu me trobo sola, me semblen buits els carrers. Ramellet, quan tu no hi ets, Ramellet de Potxó avui, sols que m'entén gaudiran, perquè cantar i sonar no puc dir tot que jo vull. Ramellet més dolç que el vi, principi dels meus amors, penseu en qui penseu i pensareu sempre en mi. Ramellet més dolç que el vi. Ramellet, els teus records són la meva companyia. Tenir-te prop jo voldria que m'estrenguessis ben fort. Bona nit, remei florit, bona nit si tu venies. Dic-te'l bona nit un dia, és el que jo més desig. Bona nit, remei florit. Com a patrons que estan molt contents de compartir amb vosaltres aquesta estona de celebració i mos encanta que us agradi. Bé, ara farem un altre tema també de Giravolt, que també té una anècdota curiosa. Va entrar en nosaltres perquè han tingut músics a temporadetes, perquè no s'acabava de formar el grup definitiu. Hem tingut en Dian Monet, en Rafael Ferrer se va quedar amb nosaltres una temporada, després un que no m'hi agarri, que tocava teclat, i... En Jaume Nadal. En Jaume Nadal. Sí, un ensai. I bé, qüestió és que vegeu que han tingut, no és tan fàcil ser un grup i no és tan fàcil aguantar el mateix dins d'un grup. Això crec que té molt de mèrit. És que mos estimam, encara que no ho sembli, mos estimam i mos duim molt bé. Però jo tinc un secret que no el puc compartir amb vosaltres, i és que els hi faig molt bon sopars. I això m'aguanta. Molt. Això són coses que per la panxa se pot conquistar una persona, i jo crec que els he conquistat una mica. Vam sopar aquí dalt. I en Saladilla. I que els dàtils, boníssims. És l'única manera. Sobretot, nines, els homes són així, no? Les coses com són. Bé, i el que vos dic, gent que anava i venia del grup, i una temporada van tenir un músic que era molt bo, que era en Bernat Mas. I en Bernat Mas tenia un caràcter un poc estrany, no li agradava sentir-se fermat i tenia les seves dèries. I vàrem dir, teníem una actuació a les voltes un vespre i l'endemà havien de començar a gravar a Giravolt.
Bé, del fin de mà, sí. Bueno, anem a l'estudi i en Bernat que no ve. En Bernat salta, no? En Bernat Mas no ve, i en Bernat Mas no ve. Aquí el esperem. O sigui, mireu si fa anys això, no? No sabem si viu amb. No sabem què ha estat d'ell. Bueno, sabem coses que no es poden contar. Sí. Vull dir, ell viu. I és molt viu, a més. O sigui, i mira si es diu que va fer la música d'un fandango preciós, que és el fandango confiat. Com mos va deixar? Sí, jo crec que mos ho mereixem. La lluna dins el jardí pintava camins de plata, les ombres que dibuixaven, però no eres en el llit. Mentre floria el desig i les estrelles guaitaven. El meu compte vaig obrir les portes de pinta ampla fins que un dia t'anares i el deixares malferit. Si bé saps el que és patir, digue'm per què no el matares. Que llarg que se fas camí quan tot sol fas el viatge i no hi ha ni ocells que cantin, però es fa curt i agraït, trobant sis clavells florits i unes roses que acompanyen. I si un dia vols venir, trobaràs la porta oberta, com si fos a la festa i en el racó del jardí. T'espera el vell gessamí que s'enfila a la finestra. I ara vos farem un fandango molt guapo, que és el fandango amorós, que també està dins del Girovolt.
m'estarà dins la butxaca de llavors tanca els meus ulls. Quan vaig mirar de ma vida, quan vaig mirar de ma vida, que m'era portada d'or, no m'esperava per dar-me les ferides. Quan vaig mirar de ma vida, És interessant, molt interessant comprovar com les places van passar de 0 o de 2 parelles a tenir aquesta multitud de balladors i balladores i de gent que sap gaudir de la música i de la cultura popular. I crec que cal lamentar la feina de l'Escola de Música i Danses que la va fundar don Bartomeu Ensenyat i que tanta gent bona ha anat reproduint i tirant endavant amb danses i músiques i tradicions, passos de ball, etc. Aleshores, jo crec que cada persona que va anar a l'Escola de Música i Danses i que tenia una capacitat i un do natural per ballar, ha suposat que el ball de bot cresqués com si fossin esclatassats, com bolets, perquè un bon ballador o una bona balladora suposa que ensenya a ballar a molta de gent i així hem aconseguit entre tots aquesta meravella d'aquesta expressió de la cultura popular, de la qual gaudim tots i que estic molt agraïda que avui estigueu així reprimits i comprimits, però també qualque dia mos agrada que mos escolteu així sense més, no? També és extraordinari i ho fem amb molt de gust. I ara vos convidam a cantar una cançó fantàstica perquè s'ha convertit en una espècie d'himne de les ballades i cantareu amb nosaltres, espereu Bernat? Sí. Aquesta estava en el directe.
5 fan 10 i 10 fan 20. 20 menys 5 són 15, 15 menys 5 són 10, 10 menys 5 són 5 i 5 fan 10 i 10 fan 20. Vos farem una mostra d'un altre dels aspectes que hem treballat molt i és fer feina amb músiques dels països valencià, és a dir, dels països catalans, vull dir. I és Valero Creuat. I bé, tenim bons amics que mos han passat cintes i tal. I una mostra és aquest preciós Bolero Creuat. Jesús mos va pintar aquesta senyora de festa tan meravellosa i que jo crec que reuneix tot l'esperit d'una dona que se'n va a la festa. És que bevia cervesa. Sí. La va copiar. Estrella d'Am, o no? Sí, és veritat. Van a veure l'Estrella d'Am, que va fer un anunci. Mos copien. Tot. Bé, però, i a més, aquí cal esmentar una altra cosa molt important per música nostra i és que després d'anys de percussió sí, percussió no, com ho fem, van tenir Nubo, que van gravar les vídeos de Sant Nadales i va ser un èxit, però ara no cantaran Nadales, naturalment. Però després de Nubo van tenir la sort de que va arribar a música nostra. En Ciderol, en realitat. En Jaume Roig. Que a més d'un superpercussionista, un supermúsic, és una gran persona i superdivertit, que això també és molt important, jo crec, molt important, no? Sí. I a més cultiva unes tomatiguetes aquestes de cirerada i per això cireral. Bé, ja entrem dins més de 26, que ja també és l'explosió i tot el que vulgueu, i farem de... la Jota Llevantina, que és una jota que jo l'he feta per reivindicar el paper de la dona. Vull dir, crec que s'ha d'anar renovant el llenguatge de... No ho sabia, doncs. Callo! És un cop.
Per què no m'escolteu mai? No comptes en altres. No us interessa? Només volen que us hi faci bon sopar? Bé, idò, crec que d'avui en dia les dones... No? Bé, ja m'entenem. Va, de Jota Llevantí. Que en duim darrerament, que encara no està gravat, del País Valencià, que allà li diuen la flor de la farina, i nosaltres, bé, jo he fet una lletra completament diferent, però que m'agrada molt més, que és, li deim, el fandango de la branca d'olivera i la flor de la malera.
tema d'entrades, però ens ha agradat moltíssim estar aquí amb vosaltres i vos desitjam que tingueu una retornada a la normalitat plena d'alegria i que ens trobem ben aviat a treballar. Una abraçada molt. Aquella recull l'infant que té activitats preescolars i coses d'aquestes, molta gent de preparats que volen quedar, vos faré. Ja no tu per dinar. Seràs tens. Això està de dues passos de tot. Llevat de cada ratjada i entrar. Sí, però ara figura que m'on anàvem i tornàvem a entrar i sortim i tot això que fa que fer visors. Ai, no. Sí, escolta del poble. Com que no? Sí. La. Bé, l'escolta del poble, que l'he fet amb uns poemes de Francesc... Ai, ara tinc un lapsus. No, que va. Vinga. Dóna un toc. Jo m'estim tant el meu poble que en lloc de tot món m'agrada. Com més veure els voltants ja em sembla que som a casa. Ja em sembla que som a casa en lloc que a mi més m'agrada. I el carrer on jo estic també és el que més m'agrada. Caminant en sus ulls tu coneixeria ses cases, coneixeria ses cases del carrer que més m'agrada. Mai no he vist tanta verdor com un jardí que tallia, que de tant que el vaig regar ses fulles me coneixien, ses fulles me coneixien. Un jardí que tenia i un roser sa teva cara, dues roses i han florit i amb un bes a cada galta jo mateix les he cuit. Jo mateix les he cuit, dues roses que han florit. I un bosc de pins allà a dia i a cada piu-piu d'ocells i allà on tu m'esperaves una mata de clavells, una mata de clavells i a cada piu-piu d'ocells. I aquesta darrera és pels meus amics, som-hi dos fruites, mestres d'Ancís, aquesta darrera és pels meus amics.
doncs farem, ara sí que serà la darrera de veres, una jota que se diu, jo la vaig fer fa, per mi que era l'any 60, que sí que no hi havia cada dia, 68 o 69. I no era una jota, però la transformada. I ha quedat una jota ben celeste, ben polida. Jo deixé